Senyores i senyors, no us preocupeu més perquè ja som aquí. Ja hem arribat des de les terres de Ponent per dir-vos que ha sonat al timbre i sortim al pati. Papa l'americano. Bon dia i bona hora, benvinguts una setmana més al pati en un programa brutal i superfresc que us portem una setmana més, la vostra dupla de confiança. Avui veureu que el format de programa serà una mica diferent de l'habitual perquè ens centrarem en el que de veritat importa i parlarem única i exclusivament de la capital de Ponent, de Tàrrega. Com Déu mane. Ja veureu que portem un programa cada cop menys preparat i més improvisat, completament sobre la marxa. Al noticiari repassarem què ha passat últimament a Tàrrega i què coi passa amb les obres. El Cesc obrirà els micros del programa a la gent de Tàrrega per rajar una mica de tot i de tothom, i a la meva farem els nostres particulars jocs de la fam amb tots els supermercats de Tàrrega. Poseu-vos còmodes, segueu al sofà i agafeu-vos fort perquè comença el pati. Papa l'americano. El pati, amb Quim Gasó i César. Bon dia, Cesc, com estem? Molt bé, aquí, amb ganes de començar el programeta. Bueno, ja us hem avisat que avui venim amb energia diferent, amb ganes, amb la mateixa il·lusió de sempre, però... El passat programa ja vam dir que el vam acabar així dinàmics, elèctrics. Doncs avui Seguim. continuem amb aquesta dinàmica. S'ha de seguir. Pam. Remem a favor de la corrent ara mateix, veurem que ens hem aixecat amb ganes de fer coses diferents i d'arreglar una mica la nostra ciutat, que ara hora que algú fes. Que ja era hora, Quim, perquè la ciutat va fluixeta. Necessita gent fresca que aporti informació, com Déu Exacte, mani. i aquí estem nosaltres per fer aquesta tasca, ho farem a les mil meravelles, no us decepcionareu, confiem en nosaltres, Confieu, sisplau. perquè tot ho farem. Però bueno, què necessitem saber primer, abans d'arreglar la ciutat? Pues saber què ha passat. Sabe? Molt important. Molt important. Molt important. Per saber com arreglar-ho, primer hem de saber què ha passat. Què ha passat? Bé, doncs aquesta setmana tornen a obrir els bars de Tàrrega. La gent somriu i s'abraça, surt el sol, el campanar es vesteix de gala, comencem a veure la llum al final del túnel perquè tornen a obrir els bars de Tàrrega. Ja era hora que la gent pogués sortir un altre cop al bar a prendre el cacaulat que vol, la cerveseta. Bueno, les coses estan anant bé, la gent pot sortir al bar i bé, bueno, l'Ateneu ple, el Novum ple, tot ple. Tot ple. Estem d'acord que els bars són la institució més important de Tàrrega? Bueno, després del carrer dels capellans. Bueno, i ja els estan començant a guanyar la partida, quasi. Sí, al tanto com estan pujant els bars de Tàrrega aquí, que Déu-n'hi-do, que hi ha l'Ateneu, Novum, bueno, així de terrasses grans. Terrasses grans, home, també tens la Sol... La Sol... No és gran, però només pels del Cau, l'Ama, Motards, també... A petar... Tot, publicitat, anem fent publicitat aquí. Si algú vol passar uns calerons i financiar el programa, també us deixem. El passat programa, els nostres crits de publicitat no van fer gaire efecte, diguem-ho però així. encara hi som. Però, bueno, nosaltres anem fent. Exacte, torna a obrir els bars de Tàrrega, la gent feliç... Sí, els clubs de futbol també, hem pogut sortir els que fem esport a fer una mica, i bé, comencem un altre cop a... Intentar tornar a la nova normalitat. Correcte. Una mica complicat, però... Bueno, esperem que així sigui. Perquè jo tinc una cosa que em deixa molt intrigat de Tàrrega. I no li trobo resposta. Que és que què cony passa amb les obres? Què cony passa? La senyal... Deixa'm posar-te en situació. Carrer Jacint Verdaguer, centre de Tàrrega, al costat del pati. Tallat des de fa 7 o 8 putos mesos per arreglar un carrer que fa 100 metres de llargada, només. Què li passa amb aquest carrer? Què passa amb aquest carrer? Què li passa? Què passa amb aquest carrer? Perquè a part és el carrer de les obres, també s'està construint un bloc de pisos, i jo em pensava que era una durada normal, fins que veig que la setmana passada, en una setmana, arreglen la meitat del carrer Sant Pelegrí, començant per la rotonda de Agramunt. Però aquest l'han fotut amb un no res, i això que ve de l'estat espanyol. Que diguessis, bueno, que tarden 2 anys, s'entén. Perquè, bueno, ves, ja la mentalitat, bueno, la ment d'ella és una mica més curta, diguem-ho. Sí, diguem-ho així. metxa curta. Metxa curta, no hi ha, doncs no n'hi ha, no en rage, no? Això mateix. I llavors, doncs, bueno, ho entens si tardessin, però és que, tio, amb quan han tardat a fer el Sant No, Pelegrí? i encara... Ah, no, Sant Pelegrí 4 dies. Aquí encara Sí. porten 7 o 8 mesos i encara han d'acabar. I el puto carrer aquest, 7 o 8 mesos. Clar, jo des d'aquí, aprofitant el poder, el ressò que ens donen els micros, aprofito per fer una queixa formal i cridar a algú que ens escolte
que sàpigui una mica del tema, explicar-nos per què cony porten 8 mesos fent aquest carrer. Que és un carrer que passa, diguem-ho, que és un carrer secundari per la gent, bueno, que hi haurà poca gent que no sigui tarda que ens escolti, però és un carrer secundari que no hi passa gairebé ningú, si no és que per aparcar el seu puto cotxe i sortir de festa, però és un carrer que, bueno, ni fu ni fa, diguem-ho així, no? Però ja tocaria. Sí, això sí, perquè estava fotut, el puto carrer. Sí. Feia pendent quasi el carrer hauria de ser recte. Bueno, a Tàrrega estan en època d'obres, allò que diuen que és que entre un ajuntament abans de les eleccions, pim-pam, van començar a fer obres, doncs aquest, de moment, fa obres tot l'any. Sí, perquè abans s'apropaven eleccions. Hombre! S'arreglava tot, Hasta el campanar reformaven. S'arreglava tot aquí. Què ha passat aquesta setmana? Doncs que s'ha inaugurat un parc de calistènia al costat de l'skatepark, darrere la zona de les piscines del poliesportiu. Perquè els xicots fotin exercici, això de fotre't fort. Recordem que va estar votat per els pressupostos sagrarins, aquella enquesta que van passar, que tu ficaves aquestes opcions que t'agraden més, i evidentment no ha guanyat lo d'adaptar les rampes per la gent amb mobilitat reduïda, no ha guanyat això, perquè la gent mira el seu mèdic i la gent vol parcs de calistènia. La gent es vol ficar fort aquí, volem lligar aquí, es vol lligar, pim-pam. Encara tindrem més flipats a Tàrrega, començant a penjar històries a Instagram amb hashtags com #motivation, #routine, #step by step, #workout, tot el que vulguis. Tot el que vulguem. Però a mi m'han arribat queixes, diguem-ho així, queixes una mica formals, que el parc deixa bastant a desitjar, que està bastant a prop de l'skatepark, que bueno, allà surt un patinet disparat i els hi trenca l'avantbraç, i els queda penjat de la barra. Sí, però bueno, i es veu que també van arribar queixes de que està en una zona que es veu molt fàcilment, m'han dit això, que falta privacitat allà. Sí, a mi no em pensava que la col·locarien on hi havia les antigues piscines al principi, que hi ha com un miniparc, sí, hi ha bastanta zona, però bueno, no m'esperava que ho col·loquessin allà, que està com tot amuntegat, perquè al costat tens un descampat enorme, que és allà on juguen a béisbol, tens tota la llera del riu Ondara. Allà on són un pixen i caguen les atraccions, També. Però bueno... Sol fèrtil, com diguéssim. Ho han volgut amuntegar tot una mica i jo tinc una preocupació, que és que encara es concentraran més quillos a la zona de l'skate. Bueno, sí, allà es fumaran ja més porros dels que es fumen, diguem així. La polia no passa per allà. Per què perdre esforç? No cal. I bueno, l'última cosa així una mica destacable que ha passat aquesta setmana Tàrrega, que déu-n'hi-do ja amb les que han passat. Al tanto, És que sembla que comença una mica a arribar l'hivern. Sabeu que estem a Ponent, que és una zona de Catalunya on només hi ha 2 estacions, l'estiu i l'hivern. No hi ha ni primavera ni tardor aquí, Cauen, de tant en tant cauen fulles, però bueno, això no passa res. D'un dia per l'altre es canvien. I sembla que aquesta setmana comença una miqueta de boira, una mica de fred, però encara ha d'arribar. Li falta una mica, com si diguéssim encara. Però bueno, ja comença a picar, Aneu-vos preparant, gent de Tàrrega, aneu-vos mentalitzant, perquè els propers 2 mesos potser veureu el sol 3 dies. Sí. Sent generosos. I optimistes. Sent optimistes i generosos. Molt bé, doncs fins aquí el repàs de l'actualitat targarina. Deixa'm afegir un últim incís, que és que, com veieu, aquest programa està exclusivament dedicat a la nostra ciutat, a la nostra terra natal, Tàrrega, i res, us volíem dir que aprofiteu aquest programa per conèixer una mica més la nostra ciutat i riure i gaudir amb nosaltres. I puta cervera. I a cada flipat! Doncs arriba l'inspector Sarri amb ganes aquí de treure els micròfons al carrer i avui, des de la part de la ironia i des de la part del bon rotllo, ens volem adreçar a la nostra alcaldessa de Tàrrega, a la senyora Alba Pijuan, perquè, escolti, com que ja ho fa, evidentment, que és una alcaldessa que, com tots sabem, ens està escoltant bastant i des de la part del bon rotllo encara li volem fer arribar algunes queixes perquè Tàrrega acabi de ser la ciutat que arribi a ser la capital mundial del món. Oh yeah. Quin sabor dius? No votaràs pas a Convergència, Sarri? Amb aquest discurs. Bueno, no. La Pijuan està sent una alcaldessa que de moment està escoltant bastant el jovent, que jo no em puc queixar. Tu et pots queixar, Quim? No. No he fet res de moment. No. Però bueno,
perquè comenci ara a veure que també volem aquí tocar una mica la gaita. Sobretot perquè no relaxi. Perquè Els targarins som uns inconformistes i sempre volem una mica més. sempre volem anar una mica més lluny i per això he decidit treure els micròfons al carrer i he volgut fer servir alguns amics perquè em transmetin la seva part més crítica i donin a conèixer les seves queixes cap a la ciutat. I, deixa'm una cosa, sempre constructives, Sempre. Aquí no hi ha destructius, Aquí tots som constructius, senyores i senyors. Molt bé, som-hi. Doncs som-hi, el primer convidat el tenim aquí. Bones, gent del pati. Soc el senyor Pla i bé, abans de tot vull fer una petita aclaració i és que em vaig sentir arreglat a l'anterior capítol, em s'ha esmentat com a fidel seguidor de l'Espanyol i només vull dir que és completament mentida i que d'aquest parell no te'n pots fiar i que no us els cregueu, que són els típics que et roben l'entrepà a l'hora del pati. Home! Farem un moment aquest àudio per dir que és una mentida podrida. Fake news. Fake news. No hi ha informació contrastada aquí, senyor Pla. Quan ens has dit que no ets perico? Quan ens ho has dit? No tenim proves, I deixa'm dir una altra cosa, que t'hem preguntat què coi canviaries de targa, no de quin equip eres. Correcte. A veure si ens ho dius, va. Anem al gra. I bé, ara entrem en matèria, amb el que m'agrada, i sisplau, algú em pot explicar què coix està fent amb la Fira del Teatre? Bravo. Una festa major que de mica en mica s'està aconseguint que tota la gent de Targa, excepte 4 bohemis de la vida, comencin el dia amb tota la seva ànima i no entenc què polla representa que la Fira es centri any rere any en fer menys espectacles al carrer, que la majoria siguin pagant a representacions que t'adornes els 3 minuts de començar i que la gent l'única cosa que li interessa siguin els espectacles de la zona off, que són els mateixos sud-americans de fa 7 anys, que no han canviat de número en tot aquest temps i que una vegada n'has vist un ja els has vist tot. Perquè absolutament tots fan les mateixes punyeteres bromes sense gràcia i els mateixos malabars patètics. I tot i així, la gent els va veure perquè no fan res més atractiu durant tota la fira. I per cert, aquesta gent que organitza la Fira del Teatre, què tenen pensat? Canviar el nom o què? Li volen dir la Fira de la Dansa? Perquè, perdoneu-me, però és vergonyós que vora el 75% de les actuacions siguin de gent ballant. A veure si ets a la fira, desperteu i veieu d'una vegada que us esteu carregant la fira. Perdoneu, però algú ho havia de dir. I, bueno, vinga, vagi bé el dia. Jo ja m'he desfogat. Grande. Té tota la raó. Primer punt. Què li passa a la fira? Què li passa a la fira? Què està passant? A veure, sí que és veritat que jo crec que hi ha d'haver algun espectacle pagant, però de qualitat. Han de ser espectacles per si tu, jo què sé, vols anar. Però és que hem de tindre clar que és la Fira del Teatre del carrer, al carrer. És un tios. Sisplau, també necessitem espectacles de qualitat al carrer. Després ja donaré 5 euros si m'ha agradat molt l'espectacle. I si és diferent de la resta, és això. No sé si per mi té tota la raó el senyor Pla. Sí, és veritat. S'està convertint en una festa cada cop més aburgesada, Sí. Més espectacles pagant. Al cap i a la fi, la gràcia de fer-ho al carrer és poder-ho compartir entre tots i viure al carrer i... Hòstia, mare de possibilitat, no diners. Sí, dones lo que tu creus. Però l'esperit de la fira de pagar abans de l'espectacle no és la fira al carrer, no? No. S'està perdent aquesta essència. És cada vegada més rudimentari, que cada vegada és el mateix. A veure si va fent coses noves. I a part està deixant de ser com aquesta fira de referència. És veritat que abans trobaves molts espectacles molt més diversos, tot i que nosaltres l'enganxa bastant de quan eren petits. Sí, però bueno, sí. Tots ho hem sentit pels carrers de Targa, però ara jo et sabria dir quins vindran l'any que ve. Vindran aquests que faran el ball aquest 10 vegades iguals per allà al pati i la plaça de les Nacions, que fan una mica de dansa, un pallasso que intentarà... I també sabem que la inauguració serà una puta merda. La inauguració és un tema a part. La inauguració és un tema a part. Tu has entès alguna inauguració dels últims 25 anys? No n'hem entès ni una, sisplau. Una inauguració de qualitat, demanem. Si algun oient ha entès alguna inauguració de la Fira Targa, que ens escrigui i ens ho expliqui. Que ens ho faci saber. Perquè el pròxim dia sortirà en antena. Vinga. Següent. Bé, molt bones, gent del pati. Jo em dic Roc Viladot
tinc 18 anys i bé, soc targarí de tota la vida, he viscut tota la vida aquí a Targa i espero que continuï així durant molts anys. Nosaltres també, no? I futur alcalde. Molt bé, això, futur alcalde. Bé, jo, del que em venia a queixar és del bus de la nostra ciutat. Doncs crec que és una de les coses més Parem aquí. El bus. Seriosos problemes amb el bus. Bé, que si algú no ho sap, hi ha un bus urbà a Targa. Per si algú no ho sabia. Si algú es pensava que era un mite, existeix. Continuem. aprofitades i més mal organitzades que hi ha a Targa. Quan dic desaprofitades em refereixo que, a veure, els busos ara mateix estan molt nets i a més que no són pas un catxarro vell, vull dir, estan bé, vull dir, no, el problema que hi ha no és pas del material que té la nostra ciutat, sinó tot el contrari, de l'organització. En primer lloc, els horaris a les parades. Un desastre. I per què no tinc més adjectius? Vull dir, no saps en quin moment pot arribar el bus, quan ha marxat el que t'ha vingut abans. Vull dir, un desastre, un complet desastre. Té tota la raó, és que no funciona. L'horari no tira. Tan gran és Targa perquè hi hagi 30 o 40 parades. És que hi ha moltes de parades. I que no saps a l'hora que arriba, perquè tu estàs, jo què sé, et diu, jo crec que quan era petit un cop ho vaig intentar, sí, devien ser les 7 del matí, cada dia que hi passa a les 7 del matí, no va passar a les 7 del matí. No va passar, és que em sembla que va anar així, no va passar. Ja devia passar molt més tard, o més aviat, o quan li va petar. Jo mai he vist un bus amb una parada, vull dir, no sé ni si paren. És que no he vist un bus mai parat recollint algú. I que s'ha de pagar, o alguna cosa, perquè no ho sé. Continuem. Vull dir, s'hauria d'organitzar molt millor, intentar ficar com a mínim unes hores establertes, unes hores d'arribada i sortida, que t'indiques una miqueta el temps que hi ha de cada parada, no ho sé, organització. Després, va bastant relacionat el que dura tot el trajecte, perquè no pot ser que jo, per exemple, fa 2 mesets, perquè evidentment per tots aquests aspectes no agafo el bus, habitualment. Doncs l'últim cop que el vaig agafar vaig tardar com a, 3 hores per anar més o menys des del Col·legi Sant Josep, podríem dir, fins al pati i tornar. És que qui agafa el bus? Perquè jo no he vist mai a ningú al bus. Primera notícia d'una persona que agafa el bus, Grande al senyor Roc, que ha tingut els collons de pujar al bus. Vull dir, un desastre. Després, les parades. Fins i tot vaig parlar amb el conductor de l'autobús, aprofitant que estava fent un treball de l'escola. Que hi ha conductor, nen, que hi ha conductor. I devia parlar amb ell perquè no hi devia venir ningú més al bus. I bé, fins i tot el conductor es queixava on estan situades les parades, al mig de rotondes, ficades en llocs on vull dir, al mig de, per exemple, les del pati, les que estan a prop del pati, dificulten tot el transport dels cotxes. Vull dir, si algú demana el bus allà, pot fer perfectament un taponament allà que no és ni mig normal. I després, evidentment, que si tot això s'arreglés i s'aconseguís que funcionés, s'ajudaria moltíssima gent d'aquí Targa, perquè al final un bus és necessari, vull dir, per moure's més o menys per la ciutat. A més, que evidentment es col·laboraria amb el medi ambient i vull dir, tot això seria molt més positiu per a tots. Bé, espero que em contesteu i visca el Barça. Besitos, bye, hasta otro ratito. No res, el senyor Roc, que té tota la raó, i li traslladem això a la senyora Alba Pijuan perquè s'hi posi remei. Alcaldessa, faci algo. Alcaldessa, necessitem ajuda. Necessitem un bus a l'altura de Targa. Correcte, Quim. Hola, gent del pati, sóc l'Arnau i em venia a queixar, doncs, del que algo que trobo molt a faltar, que són les meravelloses barbacoes del camp dels Escolapis. Doncs tens tota la raó, Arnau. Doncs tens tota la raó, Arnau. Això sí, algú ho havia de dir. Això també algú ho havia de dir, hòstia, Arnau. Ben dit. Que jo me'n recordo de que de petit anaves allà a fer la teva brasa i cuinaves unes llangonisses i unes cansalades i vivies com un rei. Clar que sí. I ara, per mala sort, lo més semblant a una zona de pícnic o de barbacoes que tenim són les 4 taules que queden davant dels Mossos al parc dels nens petits. Que aquelles 4 taules, el que jo crec és que les han fotut allà perquè els hi feia molt pal pagar
4 bancs, perquè els bancs devien ser molt cars i les taules devien sortir més barates. Allò no és una zona de pícnic ni és res. A mi munta'm una zona de pícnic amb unes barbacoetes, una font, per així poder passar el dia. Clar que I sí. parlant de fonts, què és això de per fira no deixar les fonts obertes? Bravo. Què és això de si jo tinc set me n'hagin a un bar a comprar una aigua? Bravo. Que sí. No, és que ho hem de parar, perquè és que són veritats el que estem dient amb aquest programa. La veritat, que Plató ja ho voldria saber, el que és la veritat. Però estem dient la veritat com és. I l'Arnau té raó, perquè, joder, per Fira Targa, totes les fonts apagades. Què? Sí. És anar contra els drets de la persona. Correcte. Què, on veuen els gossos? I les persones? Bueno, Sí, que molt bé d'això. Però si jo tinc set, hauria de poder anar a una font a beure aigua. No em sembla correcte que hagin a un bar a una cervesa o el que sigui o el que faci falta per poder beure. És que tinc set, és una necessitat bàsica d'una persona. Deixa'm beure aigua. I mira, ja que us he parlat de la zona aquesta de pícnic del Parc dels Nens Petits, no podia oblidar-me de la joia de la corona, que és aquell pont de ciment fastigós. Què és aquell pont? Allò no és un pont, allò és un bloc de ciment amb 4 conos a sobre. 4 conos que et dic jo que per la fira et ve qualsevol borratxo i te'ls arranque de 2 estirades. És que te'ls arranque de 2 estirades. Aquell pont, el pont potser està fet per aguantar, però els conos jo te'ls arranco. acabem de presenciar el futur del nostre programa. Senyor Arnau, acabes de ser un emblema del nostre programa. M'ha semblat impecable. Impecable, perquè lo del pont, tio, és que estem parlant, per la gent que no sigui tard, d'un pont que s'ha arrencat 2 vegades amb les 2 riuades de l'Ondara, un riu que no passen més de 3 metres cúbics d'aigua a l'any. I res, és un bloc, és que tal qual, un bloc de formigó, i allà els nens hi passen amb la bicicleta i ja està, per anar a l'institut, però... No, tota la raó. Fins aquí l'àudio de l'Arnau encara queda més. No, ja s'ha acabat l'àudio de l'Arnau. O sigui, desgranem una mica tot el que ha dit. Primer de tot, les barbacoes. Primer de tot. Què ha passat allà? Tota la raó. Quines festes dels amics de les codes que ens havien parit allà? Quines festes? Els amics del cau, Els amics, sí. Unes barbacoes... Jo ho trobo a faltar. Crec que és una zona que està de potència. Sí, i les taules on són? Davant de la policia. Com li dius a un hippie que es fot una barbacoa sense fumar-se un porro? A veure, exacte. Com ho fas, això? Exacte. Com ho fas? Doncs no pot ser allà, no pot ser. Ha de ser en algun altre lloc. Com li dius amb ell? Com li dius? Llavors, lo de la font també em sembla increïble. Lo de les fonts és... Ajuntament, sisplau. Alba, necessitem un altre cop ajuda. I per últim, el pont. El pont. Que ens foteu un pont amb condicions... Com Déu mane. Sí, un pont del Calatrava o del Picasso, del qui ens dongui la gana, però un pont, home. Però almenys que si ensopeguis no caiguis directe a l'aigua, res. Unes branes, per exemple. Almenys, per unes exemple. No et demanem un pont penjant que vagi a punta de targa, no, és res. Què fa, 3-4 metres? 3-4 metres... Com aquest garete, que estem altres. I sent... Generosos. Anem a per l'últim. Encara més? Tenim la sorpresa del dia, que és aquest senyor. Alba, alcaldessa, ve si torneu a ficar el carril bici, que el vau treure el carril bici, ja no tenim carril bici. Com representa que hem d'anar amb bici per Targa? Molt ecologista, però, hosti, penseu en les bicis. Home, alcaldessa, i si de mi depengués, ja t'ho dic, tants cotxes pel centre de Targa no, I menys camions, que estan tot el dia amunt i avall, bonari amunt, bonari avall, ports amunt, ports avall. Home, que un camió és una bèstia, que t'atropella, et deixa tieso. Prohibit entrar camions al centre de Targa. Des d'Amsterdam, el senyor Joan Franquis ens transmet la seva queixa, que té tota la raó. Carril bici, què hem fotut amb el carril bici? Què ha passat? Ens l'han trinxat, el carril bici. Per on he d'anar, jo? Per on he d'anar? Per la carretera, per la vorera o per on he d'anar? Per la vorera multa, per la carretera d'atropella? Sí. A on? Què hem de fer? No anem a una ciutat ecològica, verda, sostenible? No, res, tio, jo no sé què hem fotut. I després amb els camions, que van dir que no passarien, però per allà hi passen, de camions. Per allà n'hi passen pel centre de Targa. Tocar els collons, només. Al loro. Al loro.
I bueno, fins aquí acabem la meva secció, que ha durat bastant, espero que... Però era necessari, hi havia moltes coses a dir. Jo crec que sí. Era necessària, ha durat una mica, però tu, li fem arribar aquí les nostres queixes formals i des del bon rotllo a la nostra alcaldessa. Esperem que estigui en una llibreteta ja apuntant totes les cosetes. Que vaigo apuntant, l'Alba. Que això és dels Targarins. El baròmetre, la secció que mesura l'opinió pública de casa teva. Molt bé, Cés, després de l'èxit de la festa dels súpers a tot Catalunya, arriba a Targa la nostra peculiar guerra dels súpers. Al nostre combat alternatiu, els 8 supermercats de Targa de referència s'enfronten en un duel a vida o mort per ser el millor súper de la capital. Perfecte. S'ho juguen tot avui a una sola carta en un combat que coronarà el que serà el nou rei dels supermercats de Targa. És un esdeveniment únic i per això, Cesc, necessito avui la teva col·laboració per ser la dueta de narradors, la dupla, Manolo Lama i Paco González, per narrar tot el que hagi passant sobre el ring. Perfecte, Quim. Recordem als nostres oients que serà un combat en un format WWE, SmackDown pel públic en general, Sí. on tot hi haurà tots els participants damunt del ring i seran eliminats per sortir del ring o per cau. Perfecte. Molt bé, em comuniquem pel Pinganillo, que ja va arribant el primer concursant dins del ring. Cantem, rebem amb veu alta el Capravo. Al tanto que s'aproximen per la banda dreta el Capravo. Sí, Quim, què passa? Capravo, 3 ancians bastant grans, que cada cop van perdent més facultats, establerts a Targa de tota la vida, entren aclamats pel públic més gran de 50 anys. Veig pel públic, veus tu, una pancarta de Hola, lliure comprador. Hola, buena tarde, què passa aquí? Atenció, perquè els veterans de Targa, els grans, que busquen la qualitat, que busquen els bons productes, segueixen aclamant el Capravo mentre s'aproxima cap al ring. Grans aplaudiments del públic. Cuidado! Atenció, atenció, que entra un espontani dins del camp amb la samarreta de La Caixa i edifica una puta sucursal davant el germà del mig. I oi, només ens queden 2 Capravos a Targa. Què passa? Capravo va perdent sucursals, sucursals, no, supermercats, perquè el Capravo ha perdut el supermercat que es trobava al pati. Què passa, Quim? Es queda la gent una mica parada, els fidels del Capravo no saben com reaccionar, el Capravo puja a dalt del ring només amb els 2 germans, al dalt i al de baix, i... Atenció! Què passa? Doncs que els 2 Capravos estan perdent bastanta força a Targa. El Capravo Veredal cada vegada es veu més aclamat per altres supermercats que l'estan bastant sobrepassant, diguem-ho de forma Fent així. la competència. Sí. I atenció, perquè el Capravo pot aprofitar aquesta última oportunitat per reafirmar-se com el gran supermercat de Targa, s'ho juga tota una sola carta, si no pot ser absorbit pel Mercadona, pel Lidl, perquè atenció, confirmen que el Lidl és el segon participant. Cuidao! Entra per la porta un home jove fresc i amb moltes ganes de donar guerra, s'ha canviat de seu no fa gaires anys, té una central molt gran i porta un equipament sencer de la marca Lidl que li ha costat 0,99 euros. Qualitat i bon preu a casa teva. Lidl, els preus més barats, més frescos de tot Targa, entra amb força contundent, aclamat pels que no són de Targa, deixa'm dir-ho així. Correcte, on hi ha sabates, camises, carn, pollastre i, sobretot, fruita i verdura. Tot a €1, nou mercat de Targa, entre el Lidl aclamat pel públic més popular, entra dalt del ring, mira amb cara desafiant el Capravo. Però m'arriba un flaire verd, m'arriba un flaire natural. Atenció, perquè tenim el tercer candidat. Entra dins d'escena el Fem Cadena. Sí senyor, una persona jove entra al ring amb el puny alçat, amb el lateral del cap rapat, porta tota roba feta amb materials 100% reutilitzables i va ensenyant el dit del mig a tots els altres participants. Oh yeah, aquest ens agrada, que dona un bon flaire de natura, sí senyor, que me la puc menjar la roba, Fem hòstia. Cadena, antifeixista, 100% verd, reutilitzable, ecològica, entra dins del ring amb moltes ganes de la guerra i atenció, què passa? El tato, Què passa, la el central? tato. Hòstia! Hòstia! Tenim el guanyador dels pesos pesats entrant al ring. Atenció, perquè són ànima d'Espanya i entra Mercadona fent el salut feixista. Cuidao que me voy. Xiulets entre la gent. Xiulets, Catalunya entre i el País públic. Basc, Catalunya i País Basc, que els foten fora. Què passa aquí? Entra Mercadona al ring dient putos catalufos i ensenyant el dit del mig a la gent del públic.
Sembla que el Mercadona últimament ha canviat de casa, s'ha ficat més a prop del Capravo i el Lidl per estudiar-los. Recordem que és el campió dels pesos pesats, 280 quilos de pur múscul i bigoti amb un toc alemà. Què passa? Ha fotut la seva xorra damunt la gasolinera que hi havia de la Repsol i s'hi ha fotut amb els seus 2 collons allà al mig. Molt bé, rebem el segon candidat. Atenció, que em confirmen que aquest també entra en Al banda tanto. sonora. Atenció! Atenció, perquè entra a l'escenari, efectivament, ni més ni menys que l'Esclat. Un tio super en forma, amb les idees molt clares, nou a la ciutat, però amb ganes de donar molta guerra. El representant català d'aquest combat senyala el Mercadona Al tanto, que s'hi encare. Atenció, que s'encara li diu facha muerto, abono pa mi huerto. Cuidao, la marca Bon Preu. Què li passa? Doncs que és una marca catalana, amb petrolis catalans, amb gasolineres catalanes. I en Bon Preu entra amb molta energia dins del combat. Veiem que és el lluitador potser un dels més joves, però un dels més decidits. Però això no s'acaba, no s'atura. No, perquè al tanto que entren per l'esquerra. Atenció, perquè entra per la porta al Plus. Un tio gran aburguesat que ho ven tot al doble de preu, establert nacional no té puta competència, tres anells, collarets, joies i tots de bebès perduts al parc de boles del Plus. Al tanto que agafem un bebè mort del Plus amb la seva gran marca Alteza. Semblen el Capravo, aclamat pel públic de més edat, ja referent a Targa des de fa molts anys i que vol venir a donar guerra, però ja no estan les mateixes facultats. Però cuidado que s'entra la pilota i remata aquí, Quim. Atenció, perquè entre el camp un nou candidat, entre el Condi. El Condis, el mercat de confiança del cau. Entra amb unes birres a la mà, un bohemi que viu allunyant de tots, un astronauta dels altres, viu a tomar pel sac dels altres supermercats i té moltes ganes de plantar cara als súper més grans i demostrar que el Condis té un lloc a Targa. Supermercat Perico, però té confiança pels escoltes perquè et deixa tornar al menjar, Quim. I molt més important, les birres que s'obren. Però per l'Avinguda Catalunya comença a baixar. Atenció, l'últim candidat del dia d'avui, el vuitè i darrer, entra el Bonària, tota una ciutat darrere. Bonària Futbol Club. Ve imposar-se davant de tothom, però tots sabem que és un macarra i que té sota el seu domini tota la ciutat de Guissona. Que aquí no hi fotrà els collons perquè aquí els de Tàrrega ens en cuidarem de fotre'ls al carne. Companyia de la Segarra, no massa benvinguda, xiulets entre el públic, entra dins del ring i ja els tenim a tots damunt del ring, els concursants mirant-se, desafiant-se, mirades assassines i acalmetent-se l'ambient, a punt de començar el combat. Atenció, baixem la música un segon, em comuniquen que abans de començar es farà un emotiu minut de silenci en memòria de Maradona. Del Diego. No, és mentida. Es farà un minut de silenci en memòria del dia, que va morir el darrer any entre terrible patiment, està allà a l'avinguda i va desaparèixer. Minut de silenci pel dia, sisplau. Vinga, comencem, a ningú li importa el dia, soroll de la gent, sisplau. Ale, comença! Recordem qui formarà avui la tripleta arbitral. Avui els àrbits seran els Paquis de Targa, que van ser els guanyadors de l'última edició gràcies al vot popular. Per les vegades que han salvat el cul a la gent de Targa, 5 minuts abans de sortir de festa sense una birra o de morir de gana sense una pizza. Perquè s'atansa el tren, Quim, s'atansa el tren i hi ha pressa aquí, hi ha pressa. Especialment el del carrer Sant Pelegrí, al costat del pati, que es mereix el puto cel. El del pati serà l'àrbit principal, el que està allà davant del daus serà el linier, i a la sala bar tindrem el que està anant cap a la plana, cap al camp de futbol. Sembla perfecte, perquè aquell serveix pels bandarres, sí senyor. Exacte, sona el xiulet i comença el partit. Calmetent-se l'estadi. Tots els concursants a la banda del ring es miren, es desafien. Calma l'ambient. Qui serà el primer a atacar? I atenció! I atenció. Perquè Lidl treu una oferta. Patineta elèctrica 4,99. Cuidado que me lo llevo. Fem cadena s'apropa perquè es vol moure de manera sostenible. Alta, I atenció!
un O entre el públic perquè el líder li etziba un cop amb el patinet al mig de la cara. Això fa mal, Quim, això fa molt mal. Atenció, perquè el fem cadenes que estàs a terra. No s'aixeca, no s'aixeca. Em sembla que serà un KO. 3, 2, 1... Eliminat, Fem cadena, eliminat. Ningú el traurà del ring perquè el fem cadena és biodegradable. Que me'l menjo, que me lo como todo, Quim. Però què passa? Comencen les hostilitats a dins del ring. Atenció, les hostilitats. Ara toca entre l'Esclat i el Mercadona, que es digna cops de puny a una banda del ring, mentre que el Condis i el Bonària ho fan en una altra. Al tanto, perquè està bastant tensa la cosa. Tothom vol guanyar, ningú es vol rendir, és el comand definitiu. Un altre. Espontani el ring, apareix el cosibàs del Capravo. Atenció, puc llegir la samarreta que fica... Hòstia! Eroski! Eroski és un exmilitant d'ETA, atenció que té tots tres, foten fora del ring al Bonària. Adéu, el Bonària cau del ring, Quim, el Bonària cau del ring. Els àrbitres no han vist res, el Paqui i el Bar està tenint un borratxo, eliminat, fora el Bonària, fora el només 6 concursants, fora el Bonària, fora el fem cadena. Però que li cau el del Plus, Atenció, veiem el del Plus li cau un anell a terra, s'ajup per recollir-lo, puta burgesat, i apareix el Condis per darrere. Li etziba un cop increïble al mig de la cara, amb totes les birres que no ha venut al cau per culpa del confinament. Què passa? Un altre, Quim, un altre. No s'aixeca el Plus, Un altre, Quim, un altre. Un candidat menys, només en queden 5. Només en queden 5. Atenció, que ara veiem calma durant uns momentets. Ha passat moltes coses. Han passat moltes coses, Quim. Han passat moltes coses. Més que les que hi ha un partit del Barça durant 90 minuts. Exactament, que ja tenim 3 eliminats. Atenció, perquè Mercadona, ara és Mercadona que vol continuar amb el seu moviment expansiu. Construeix per sobre de la carretera de la rotonda d'entrada a Targa. És menys el Capravo de dalt. El de baix no li importa a ningú. Desapareix! El Mercadona es menja el Capravo, no en tenia prou amb la seva nova empresa, sinó que encara vol fer més gran, travessa la carretera i se menja. I més. I encara més, i molt més. I mentre s'ho celebrava, atenció per darrere, s'uneixen Lidl, Condis, Esclat, el fan rebotar amb les cordes, l'empenya per sobre, surt del ring, Mercadona eliminat. Adéu, Mercadona, què ha passat, Mercadona? Quin gir de guió, quin cop de volant, què ha passat, tot de màgia, què acaba de passar a Targa, sos boludo. Me vuelvo loco, Quim, me vuelvo loco. Atenció, perquè Mercadona, que havia aconseguit eliminar el Capravo, s'uneixen els tres rivals conjunts, el foten fora i mentrestant veiem que l'Esclat l'escup i s'hi pixa a sobre. Molt bé, queden només 3 candidats, queden Condis, Esclat i Lidl, mirades assassines. Tensió a l'ambient, Quim. Això sí, veiem una greu diferència, veiem 2 tios de 1,90 m fibrats, com són l'Esclat i el Lidl, i llavors veiem un tio de 1,20 m, petitet, pobre Condis. Em sembla que van a per ell el Lidl i l'Esclat, agafen el Condis i entre els dos li comencen a fer bullying. Ai, Condis! Atenció, cop de puny de l'Esclat al mig de la cara. Ojo. Puja les cordes del Lidl, salen planxes de la tercera corda del Lidl, el rebenten a puntades. No s'aixeca, Quim, no s'aixeca, Quim. 3, 2, 1, ding. Males noticias pel periquito, Quim. Descansa en pau, Condis, t'estimarem. T'estimarem. Et recordarem. I atenció, perquè queda la gran final. Damunt del ring han caigut ja 6 supermercats, només queden el Lidl i l'Esclat. Atenció, que el Lidl decideix atacar primer, li tira un croissant dels de l'entrada que estan tan bons a l'Esclat que no pot deixar de menjar i s'engreixa. El Lidl ataca l'Esclat amb rapidesa, però l'Esclat, que té uns passadissos molt amples, respon amb un bon cop a l'esternón del rival. Qualitat i bon preu, Quim, qualitat i bon preu, senyors. Bon preu, Esclat. Qualitat i bon preu. Lidl, atenció, Lidl, que treu una tela de 5,5 € i li clava al mig dels morros de l'Esclat. Hòstia! S'ha quedat atordit l'Esclat. Molt igualat tot, Atenció! L'Esclat, amb el seu sistema d'autopagament, li catapulta el puto canvi que sempre t'ha donat monedes d'euro i li tira l'ull del Lidl. Atenció, que el Lidl no veu res. A l'Esclat, amb gasolines independents. Atenció, que agafa la gasolina. Li per foc a Lidl. Resta gasolina. Li tira un menjador. Tenim guanyador, Quim, tenim guanyador. Lidl mort cremat. L'Esclat ha guanyat gràcies a les seves gasolineres. I ja tenim el guanyador del millor supermercat de Tàrrega. Aquest any el premi se l'endú al supermercat Bon Preu Esclat. Dale, un supermercat català, un supermercat que ha arribat amb bon peu aquí a Tàrrega, senyors. Aplaudiments del públic, surt l'alcaldessa a felicitar el guanyador i a donar-li el premi. Atenció, això ens ho esperem. El dato que el públic es sublima. Atenció, rebuda de l'alcaldessa a crits de Perelló, dimissió. Atenció, l'alcaldessa intenta excusar-se dient que no és la Perelló, però no li importa a ningú, el públic segueix enfadat.
li donarà el Premi l'Esclat, que serà la Liga de Targa com a trofeu, a més del reconeixement com a millor supermercat de Targa, i atenció perquè també li regalen les Santes Espines, que les utilitza com a escuradents per treure's aquell tros de croissant que li havia quedat. Apareix el capgròs del Guixanet amb els seus amics de El Pío i la Rosalia, Quim. Quin combat, Cés, quin combat! Quin combat! Com me gusta la lucha! Ai, senyor. Quin combat ens han deparat avui als supermercats de Targa. Deixem fins aquí la transmissió. Bon Preu Esclat es corona com el nou gran supermercat de Targa. El Pati, amb Quim Gasó i César. Doncs 2 programes intensos, no, Quim? Pues avui aquest últim combat m'ha deixat sense força. Estem en forma. Ara que s'apropa el Nadal i ens inflarem a bombons, a neules i torrons, estem en forma. Sí, anem bé. I d'aquesta manera acabarem el nostre programa d'avui, no? Esperem que us hagi agradat tant com ens ha agradat a nosaltres. I res, que comenci a sonar la sintonia, cosa que significa que s'acaba el programa. Salut! I força el Canut, xavals! El Pati, per on es treu la xorra, l'Ansu Fati.